acceptam el repte. A partir d'ara, Començaran les converses en català. En català sempre. 21 dies, ens mantenim en català. i amb tota. Entre tots i totes, passant sonar el català. Hola des de Brussel·les. També a l'estranger, el català pot ser una llengua comuna. M'encanta quan un grup d'amics mallorquins mantenim el català i els altres a poc s'hi van amollant. Llegir en català. Me va dir gràcies. M'agrada que me parlin en català. Vaig anar al restaurant xinès de sempre i m'hi vaig dirigir en català. I me respongueren en català. vaig anar a urgències i pensava que la metgessa no m'entendria. Però me va entendre, me va comprendre i me va donar color. Ja m'ho diu la tia Antònia, no hem de perdre la nostra llengua.